Aquest solar ple de males herbes i en evident estat de degradació és a punt de viure un rentat de cara. És el barri de Porta, a Nou Barris, i és l'associació de veïns i veïnes els que després de l'estiu el convertiran en un hort urbà i jardí socioeducatiu. L'ambició dels responsables del projecte, però, no es limita a un simple hort urbà i vol implicar tot el teixit social del barri. Però un hort urbà que no fos com un hort urbà típic de producció, no? com hi ha uns quants aquí a Barcelona, sinó que tingués més un caràcter social. I, i dintre d'aquest caràcter social doncs, eh, es va parlar que hi havia un teixit eh, associatiu amb, bastant sensibilitzat amb els problemes, amb les discapacitats, siguin psicològiques o també físiques. Llavors doncs, bueno, vam decidir doncs, també enfocar-ho cap a la integració de, de persones amb discapacitat. Aquesta iniciativa, que ha tingut l'origen en el Pla 8 Municipal de donar un nou ús a solars degradats, pretén ser el punt de partida per dinamitzar el barri i aprofundir en la cohesió social. Quan es va concretar que el centre cívic que estava a la plaça Sóller es desplaçaria a un espai, a un equipament més adequat, com la Masia de Can Verdaguer, doncs es va veure doncs, que la plaça Sóller tenia risc no?, de quedar marginada, no, sense sense ús, perquè la poca vida que tenia durant gran part de l'any al perdre el centre cívic, doncs podia veure's afectada. I el centre a la Plaça de Soiàr és on hi haurà el 27 de juliol la festa Porta Malort per recaptar fons per al projecte d'hort urbà. I també doncs això per, per demostrar nos no, a tots els veïns i també a l'administració, doncs que, o sigui, aquesta plaça té moltes possibilitats la festa comptarà amb concerts, xerrades sobre agroecologia, activitats infantils i un flea market. Aquest mercat de segona mà, que té un ampli ressò en sectors joves dels barris més cèntrics de Barcelona, omplirà la plaça de Soller amb uns 150 paradistes, una manera més de donar a conèixer i reivindicar el barri.